els mitjans, torno al tema, estan plens de notícies, i les notícies són els fets extraordinaris que passen, i normalment els fets extraordinaris són fets dolents, o sigui, no són fets positius. Sí, de tant en tant n'hi ha un, normalment a la pàgina 20 i tant d'un diari, però si comences per la pàgina 1, has d'estar bé, diríem, per arribar a la pàgina 23, on et trobaràs l'espina bífida. A la pàgina 1 et trobaràs no sé quants morts, a la 2 no sé quin conflicte, a la 3 no sé quina depressió. Aleshores, jo crec que el tema dels metges, ja que estem en un espai, diríem, o de la salut o de la sanitat, no sé on estem, però hi ha un tema a posar-se sobre la taula. Jo crec que ha estat un èxit comunicatiu el tema de les retallades, qui ho hagi organitzat, perquè escolta, fins i tot em sembla que l'altre dia se li va escapar al conseller, que va dir les retallades, no sé què, ell que no havia dit mai, se li va escapar, no? Vull dir, per tant, jo crec que comunicativament ha estat bé. Home, això té un límit, finalment, o sigui, qui surt molt als mitjans i té una gran consideració en la nostra societat, exceptuant el Guardiola, diríem. No molta gent, els polítics surten molt als mitjans. Què en pensem dels polítics o què en pensa la societat?